Escoltes O de Barri, el podcast per conèixer comerços autèntics del territori. Benvinguts, benvingudes a O de Barri, el podcast que posa cara, humor i ens apropa les persones i les històries de l'espècie d'emprenedor més valenta i en risc d'extinció, els botiguers. Coneixerem les nostres startups de barri, sense elevator pitch, unicornis o ventures capital, que han aixecat negocis que aposten pel territori, el tracte personal, la qualitat i la originalitat. Models únics i sostenibles que donen vida als nostres barris. I ara, O de Barri, volem que tornin a estar de moda. Moltes gràcies. Mira, avui tenim aquí a la Míriam, de Gat i Gos, que és una botiga de Reus. No us direm de què és la botiga, ja ho esbrinareu més tard. I tenim, bueno, jo volia demanar un fort aplaudiment d'aquests que tenim del nostre públic per la Míriam. Gràcies. Moltes gràcies. Benvinguda, Míriam, al programa, al podcast. Tenia moltes ganes de que vinguessis, perquè a més la Míriam és una de les primeres persones que jo vaig conèixer quan vaig començar a sortir al carrer amb l'aplicació que estic muntant, que es diu O Barri, i llavors bueno, va ser molt fàcil, ens ho va posar molt fàcil des del primer moment. Tu tens una botiga a tocada a Plaça Prim, tinc la direcció per aquí, carrer Sant Joan 1921, oi? Sí, això mateix. Jo suposo que és més fàcil dir a tocada a la Plaça Prim. Tu, si em toca anar a la Plaça Prim. És molt a prop d'allà, la gent s'ubica ràpid. Sí, sí. Que es diu Gat i Gos. Quan ho vas començar, tu, Gat i Gos? A l'octubre de l'any passat. A l'octubre de l'any passat és el 2021? 2021. No, 2020. 2020, clar, 2020. A l'octubre de 2020, o sigui, en plena pandèmia. Molt bé, deixem aquest tema aquí perquè el seguirem després. Molt bé. Ara el que farem, Míriam, és passar a la primera secció, que jo li dic, ve't aquí una vegada. Vale. Molt bé. Vet aquí una vegada la Míriam. Qui és la Míriam? I a mi el que m'agrada saber, el que m'agrada preguntar és d'on ve la Míriam, d'on ha aparegut, què hi fa Reus, la Míriam? Explica'ns una mica qui això, ets tu. Això està molt bé. La Míriam és de Brasil. De Brasil? Sí. Mai ho hagués dit. I mira que fa temps que em coneixo i que hem parlat, mai ho hagués dit. He vingut de Brasil fa ja quasi 30 anys. Molt bé. He viscut a Lleida. Sí. La meva parella és de Reus. I ha arribat un moment que hem decidit que volíem fer vida a Reus. Molt bé. Que m'agrada molt, també, Reus. És a dir, vivies, treballaves a Lleida, suposo? Amb l'hostaleria. A l'hostaleria. Per tant, has canviat, diguem, de sector? Totalment. Fins quan has treballat en hostaleria, tu? Fins a l'apertura de Gat i Gos. És a dir, fins fa dos anys? Fins fa dos anys. Tu estaves a Lleida? No. Ja es treballava a l'hostaleria, la meva cunyada té un bar. Sí. A Reus, i treballava amb elles. Ah, molt bé, ja estaves vivint a Reus, vivint llavors. Sí, ja fa 5 anys. 5 anys a Reus, és a dir, que realment no portes tampoc molt de temps, no? No. A Reus, és a dir, abans estaves a Lleida, no? I vas fer el canvi cap a Reus. Et vas acostant al mar? Arribaràs a Tarragona o...? No, m'he quedat a Reus, m'encanta Reus. Reus t'encanta. Genial, els fans de Reus. Sí, sí. Així està molt bé. Llavors, què has estudiat? És a dir, tu has estudiat alguna cosa d'animals o de botigues o de comerç? No, he estudiat hostaleria. Tot el que he fet està al voltant de l'hostaleria. I com tu arribes a dir, vull obrir una tenda d'animals relacionada amb els animals? Ha sigut una coincidència molt gran. La meva filla és peluquera canina. Sí? I tenia un bebè, ¿vale? Per entonces el Artur tenia un any. Y un día, paseando por la calle con él, hemos visto que ahí había una peluquería antes, que estaba cerrada, y le he dicho, mira, nos aventuramos a poner un negocio para que puedas trabajar y cuidar mejor al Artur y tal, y así aprovecho y salgo de la hostelería, que ya llevo bastantes años queriendo salir. Muy bien. Es un poco una aventura. Una aventura de madre y filla, llavors. Sí, bastante, al principio sí. Muy bien, muy bien, muy bien. Molt interessant. Llavors, diguem que la vida t'ha portat una mica, no? Sí. La vida i la... Ha sigut com veure una oportunitat i aprofitar-la. I aprofitar-la. Molt bé. Doncs mira, amb això anem a passar, en el moment de l'obertura, al següent apartat que li diem l'hora de la pandèmia. Vale.
sí, ja, ja, eh? Escolta, tu has obert el teu negoci en plena pandèmia i, de fet, no és el primer negoci que tenim aquí a Ode Barri que ha obert en pandèmia. De fet, n'hi ha hagut, crec que la meitat dels negocis amb què hem parlat. Com ha passat això? És a dir, hem reflexionat durant la pandèmia, hem tingut un temps que potser abans no teníem. Com se t'ha ocorregut a tu? Hombre, la veritat és que jo volia sortir de l'hostaleria, ho tenia molt clar, però... Sí. Com sortir i com fer no era tan clar, perquè el que sé fer és l'hostaleria. Vale. I ja faria, ja hacía 4 o 5 anys que el meu marit, que hem arribat a Reus, sempre m'havia dit, mira, quan podríem un dia provar de fer una peluqueria canina, perquè sempre l'ha agradat com treballava la meva filla, vale. I sempre ha pensat que això tenia un bon futur aquí a Reus, perquè a Brasil havíem vist que era algo que treballava bastant. I, bueno... Pues esto, la pandemia, pues pensas, ¿no? Y tienes demasiado tiempo para pensar. És a dir, el temps de pausa de pensar de la pandèmia ha ajudat, no? Ha ajudat bastant. Sí. I a part que jo tenia molt clar que no vull tornar a treballar una altra vegada a un restaurant i estar mesos a casa, he tingut temps, he vist que era diferent, no? Clar. I ja t'he dit, un dia passejant, hem vist i hem parlat i hem dit, mira, podem fer entre tots, pues, entre l'ajuda una mica de la meva sogra, que sí. L'agraeix molt, el meu sogre, el meu marit i l'esforç de treball de la meva filla, hem dit, va, vam endavant i ja està. És un projecte, a més, jo veig familiar, això, bastant. Amb totes les lletres de la paraula. Bastant. Genial, és genial. I a nivell d'horaris, com ha sigut per tu passar del sector hostaleria al sector comerç local? No és precisament el comerç local, és bastant esclau, vull dir, a nivell obres, tanques, botiga, i has de ser... has millorat per això? Tu consideres que has millorat a nivell d'horaris? Jo considero que sí. Encara que faci turno partit, no? Sí. Perquè això matí i tarda, clar, és una mica tot el dia treballant, però jo crec que he ganat en qualitat de vida perquè l'hostaleria és molt nocturna, clar, és molt de fin de setmana, de Navidad, fin de anys, tot això que... Los festivos, tot això jo no tenia mai. O sigui, tot això he sempre treballat tot això. Ha sigut un canvi a millor, potser és veritat que hi ha feines que són més de dilluns a divendres, però en el teu cas sí que venies d'un sector doncs, bastant complicat. Bastant complicat, sí. Doncs escolta, anem a passar un següent tema que m'apassiona a mi, que és el món digital, no? Molt bé, molt bé. Intro. Molt bé. Aquí ja veus que la música és més digital, també, en aquest cas. Molt el bé. Teu comerç, Gat i Gos, com el trobem a la xarxa? A on estàs, tu? La veritat, ahir fallo bastant. Tinc que millorar molt en aquest sector. ¿Vale? Però on ets? On ets? On ets? Ara mateix, en Instagram. A Instagram, el molt bé. Face, i ja està. No... Instagram i Facebook, pàgina web, suposo que això ja no. Ja això, una mica, però més que res, en tema de si me busques en internet, encontraràs com peluqueria canina, Gat i Gos. Vale. Vale. No tens web per això encara? No. Vale. Està en procés, diguem. En procés. Molt bé. Llavors, quines xarxes fa servir? Llavors, tu suposo que fa servir bàsicament Instagram, suposo. Instagram, sí. Ho portes tu, Instagram? No, tinc una xiqueta que... Vale. Que m'ho porta, perquè com ho porto bastant malament el tema, sí. Tinc una noieta molt, molt, molt maja que m'ho fa ella. T'ajuda, no? M'ajuda. Et dona un suport. I venda online? Treballeu la venda online? No, encara no. Encara no, perquè jo... M'he costat molt el tema informàtica i tot això, la sí. veritat. Això és culpa meva, tinc que millorar i tinc que enfrontar això. El tema digital, diguem, és un assumpte pendent a vegades, no? Pels comerços. Per mi, sí. Sí, perquè és, al final, bueno, és una forma d'arribar. A nivell de followers, he fet una ulladeta jo a l'Instagram. Saps quants followers tens? No. Ui. 500 i 500 i algo. Ho he mirat abans de venir al programa. Això com està de bé. Sí, no en tinc ni idea. Jo no sóc gaire nadiu digital, jo, però bueno, sí que em defenso. Però bé, no està malament, vull dir, per tenir un anyet i mig i no haver-li fet gaire cas, està prou bé. La gent me troba per ahí, perquè alguna vegada me pregunto, d'on me truques i tal, on m'has trobat? Sí. I m'han dit que d'Instagram, que a vegades de Google, i a vegades, pues, nada, el boca a boca. Clar, la gent que et ve a la botiga, llavors,
si has de dir un percentatge de gent que creus que t'ha trobat o t'ha vist per Instagram, tu et mulleries amb un percentatge de dir... Un 20% o així. Un 20% dius aquests... O... Sí, perquè tampoc pregunta a tothom, no? Per la gent Clar. Que pregunta, gent nova, solo pregunta i tal, i me suena. Molt bé, interessant. Doncs escolta, anem a fer una mirada al futur i amb això passarem al següent... Molt bé. Apartat. Bé, jo li dic futuroscòpia, no? Perquè és agafar una mica la bola de cristal, anava a dir, la bola de vidre, i fer un català, ja que es pot, i intentar veure on creus que estarà el teu comerç d'aquí 5 anys, per exemple. On t'agradaria que tu estigués al teu comerç? M'agradaria que, la veritat, m'agradaria que fora de... Quan preguntaras per Reus la millor peluqueria canina de Reus, sí? A Gat i Gos. A on trobes els millors productes? O sigui, m'agradaria estar sobre... En el top, no? En el top, clar, i tant. En el top, amb un local o amb diversos locals? Amb un local. Amb un local, tu això ho tens clar, no? Això ho tinc clar. Qualitat per sobre de quantitat. Sí, i sobretot perquè a mi m'agrada la petita botiga, vale. El petit negoci. Sí. Jo crec que aquest negoci té que ser el meu negoci. Molt saps? Bé. És personal. El tema de la peluqueria, suposo que feu... Paleu els gossos, no? I els gats. De tot. Els periquitos també? O... Periquitos no. Ah, vale. No, els ocells no. Gat molt poquet, la veritat. Gat no s'hi deixen gaire. No es deixen, vale. I els gossos sí. Ara, els gats són molt personals. Pengeu fotos xules a Instagram quan paleu els gossos. Sí. Jo crec que si ens estan escoltant o veient Gat i Gos Reus, si la gent li agrada veure, perquè això és una cosa que tira molt, eh? Està, hi ha molts treballs ahir. Molt. Quan fas les fotos dels gossos amb els seus looks i tot això, les penges a Instagram i això a la gent li agrada molt, et fas likes, no? Diu, ai, que mono, tot això. I hi ha també gent que ha anat allà, que ha fet, no? Algun postatge, que les ha agradat, la gent està molt... Feu sessions de fotos amb els gossos, també? No, no fem. Bueno, això és una idea... Però és una bona idea, m'has donat. No, jo et llenço, no? El poses guapo, li fas la foto, comparteixes a Instagram... Se pot fer, és una bona idea. Pel futur. Per fer créixer les xarxes. Molt bé, doncs passem a fer algunes preguntes que tinc aquí preparades. En el segon apartat que jo li dic les preguntes indecents. Bé, tampoc són tan indecents, vale? Podrien ser molt pitjors, vale? Vale. Sincerament. La primera és, bueno, però això és més com a curiositat, com a Míriam. Què és el que trobes més dur a l'hora de ser emprenedora, diguem, a nivell de comerç local? Per tu, què és el més complicat? Jo crec que ara mateix hi ha dues coses que no ajuden molt, no? A nivell de comerci, és, bueno, tothom s'hi queixa, jo mateix, la quantitat d'impostos que se paga, vale? A nivell de comerç petit, crec que tenia que haver un altre ull de cara a això, perquè jo crec que una botiga petita no és el mateix que un Kiwoko, en mi caso, per exemple, no? Sí. I paguem més o menys els mismos nivells d'impostos que poden pagar ells. Jo crec que de cara a la botiga petita tenia que haver algun tipus d'ajuda amb això. Sí, d'exempció, no? Potser de que no... No sé si t'estàs referint al tema dels autònoms... De tot. O sigui, les mensualitats, el que se paga d'IVA... Això no ajuda molt, perquè el petit comerç i això... A mi em sap greu dir-te, Míriam, que no és el comerç, és el país. Ja, clar. I arrossega segles, això, ja. Malauradament, és un tema. Ja que me preguntes, aprofito per dir que a on més no, puc notar el mal, no? És aquí. És a dir, per tu el més complicat és arribar el dia 31 i haver de pagar la quota d'autònoms, tot això ho sabem. Sí, a cada 3 mesos, no? El tema de l'IVA, no? Que se paga, sí. Això és molt dur. És complicat. I, bueno, però bé, ho tens clar, és a dir, que el tema d'obrir cada dia, això ho portes bé? No, això ho porto bé. Perfecte, això m'encanta. I a part m'agrada anar a treballar, m'agrada el treball que fa, o sigui, vaig amb molt de gust. Això és important. Llavors, aquí la pregunta suposo que serà que sí, és
Si ara tornéssim a fa un any i mig enrere, quan vas al maig, la pregunta que, del milió, algú m'ha dit que no, eh? Bueno. Ho tornaries a fer? Encara, con tot el malament que he passat el primer any, sí, tornaria a fer. Vale, genial, m'encanta. La gent que és clara, que es pronuncia. I una altra pregunta que faig, i que a vegades me la contesten, a vegades no. Alguna anècdota que mai explicaries? Con relació a la botiga? Sí. Bueno, hay coses buenas i coses males, no?, dentro d'una botiga. Recentment ha passat algo que per a mi és el que marcarà de moment, el que està, no?, tot el de la tenda, perquè estimem moltíssim els animals, moltíssim, i hem tingut un gosset molt gran, de 17 anys, que ens ha infartat i hem tingut que ressuscitar i tot això. Ostres. I de moment és el que més m'ha marcat de tot el temps de la botiga, perquè ha sigut molt dur tant per mi com per la peluquera, que és la que l'ha ajudat el gosset, al final ha sortit ahir viu, estem molt contentes, no era culpa nostra, era molt gran. Però això, de moment, és el que més me marca de la trajectòria de Gat i Gos. Perquè les coses bones són bones, ¿vale? Sí, sí. I quan passa alguna cosa així, tenir que trucar, que tinc el teu gos aquí, pues, ha sigut molt difícil. Com ho has solucionat? Heu aplicat una descàrrega elèctrica? No, la meva peluquera també és auxiliar veterinari, li ha fet massatge cardíaco fins a que ha reaccionat i ha estat una altra vegada de peu i tal, i hem tornat a gosset vius, però nos ha marcat. Pots posar hospital també, ara, veterinari. Ara tenim alguna cosa de veterinari. Molt bé. Escolta, i una altra pregunta aquí que va fer mal, eh? Quadren els números? No. Encara no? Encara no. Ai, catxis. Estem a camí. Esteu en camí, és a dir, sí. No ho dic perquè, clar, tu has obert fa poc, no? Fa un any i poc, sí. I llavors, clar, és en un negoci i al final, pues, l'important és que els números surtin perquè puguis continuar. A mi em preocupa, perquè el comerç local, que ha patit molt durant aquesta pandèmia, realment és important que li quadrin els números, perquè si no, d'aquí poc sortirem al carrer i veurem els rolillos aquells del desert, saps?, que van movent-se. És que si no se fa alguna cosa, al final s'extinguirà les botigues petites. Sí. I jo vull lluitar, lluitaré tot el que pugui. Clar. No, pues, escolta, ojalà quadrin els números ben aviat. Jo espero que sí, espero que fem promocions i que defensant el model de negoci de proximitat, que és com el teu, no?, els serveis de proximitat, doncs puguem sortir endavant. Finalment, passem a un apartat molt, molt dolç, a la part dels crèdits. Jo quan plantejava les entrevistes, dic que hi ha d'haver un espai on els emprenedors que veniu aquí, els comerços que veniu aquí, pugueu una mica agrair les persones que en el dia a dia us ajuden i que a vegades, pues, se t'oblida, no?, de dir, hòstia, aquesta persona està aquí cada dia empujant i no li dic mai les gràcies. Llavors, fem aquí un petit parèntesis abans de despedir-nos. A qui li vols donar les gràcies, tu, per tota la feina que has hagut de fer durant aquest any i mig, per posar en marxa el negoci, per començar a tirar, i dius, aquestes persones han estat aquí amb mi? Mira, jo remuntaré, ¿vale?, al mes d'abertura, que ha sigut no molt difícil, perquè ahir hem estat la meva parella fent tot en pallets, ha estat ahir treballant com un obrero, pobret, li agradezco primer amb ell, ¿vale? Luego, l'Ivan Faria, que és un bon amigo nuestro, que estava ahir també con la part elèctrica, con tota l'ajuda, ¿vale? Ha estat treballant de dia, de noche, haciendo les hores que hace falta per ajudar, els meus sogres, perquè també s'han currat molt, no? Molts, s'han currat molt, o sea, en un altre aspecte han estat molt sempre a prop, sempre ha ajudat molt, i algun que altre proveedor, ¿vale? Per exemple, Ramon de Iago, que ha estat conmigo des del principi, que m'ha ajudat con el tema pedidos, però no tenia mucha idea de lo que estava haciendo, la verdad, claro. Era algo nuevo, pues compra más, compra menos, que ha sido muy claro y muy honesto con todo esto. Y él también, Ramón, de ARP, que es uno de mis principales proveedores, que siempre, siempre está cuando le llamo, cuando tengo un problema, és una persona que sempre està ahí, sempre puedo contar con ell. Una llista, m'agrada que tinguis una llista de gent tan extensa, perquè vol dir que això és un treball en equip, realment, sí. Hi ha molta gent darrere d'un negoci. Sí.
Doncs escolta, Míriam, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí, per haver-nos acompanyat. Jo sé que Gat i Gos, és a dir, si fem una recapitulació, feu serveis de peluqueria, veneu tot tipus de productes i, a més, tenen la sort de que us tenen a tu i també a la teva filla, no?, que està treballant amb tu. Ara mateix tinc una peluquera, la Judit, perquè la meva filla, pues, con el niño se nos ha complicado un poco el tema. Vale. Ahora tengo la Judit, que és una chica també que estoy muy agradecida por el trabajo que hace. Molt bé. I entre les dues esteu sempre, a més, recomanant, donant consells de com us funcionen les coses. Clar, tu quan vas a un supermercat no tens ningú que et digui això funciona, això sí, això no, posa-li això, posa-li l'altre. Realment això s'agraeix moltíssim. Llavors, recordo el vostre Instagram, Gat i Gos Reus, esteu a tocar de la plaça de la plaça Prim, carrer Sant Joan 1921 de Reus. De Reus. I escolta, jo volia donar, i també a la nostra aplicació del barri. També que estigui al barri, també que estigui al barri. Sí. Anem fent sortejos, anem fent promocions. Sí. Doncs escolta, jo volia dedicar uns aplausos clamorosos de despedida per la Míriam. Gràcies. I acomiadar-nos d'aquest nou episodi de O Barri, on podcast, on hem pogut conèixer Gat i Gos de Reus, i ens veiem en el següent, molt aviat. Moltíssimes gràcies per ser-hi i per veure'ns. Moltes gràcies a tothom.